Bienal Lluitart, mostra d'art outsider internacional contemporani. Molt bona vesprada. El saludem des de la sala de dones de l'espai museístic d'art de l'antic hospital de Sant Marc, així a Gandia. I és que així està instal·lada fins al pròxim dia 9 de desembre aquesta exposició que es du a parlar una vegada més de la família del col·lectiu obertament. Així veuen Santa Llana. És una de les obres, estàtua tèxtil, que forma part d'aquesta exposició. Hem quedat amb els agustes responsables d'aquesta mostra, eh, que com dèiem, podem visitar fins al 9 de desembre, eh, que ja és una tradició, eh, la creació artística en el col·lectiu obertament, però han donat una passa més amb aquesta Bienal Lluitart, amb la qual volen demostrar que es pot lluitar contra l'estigma, perfectament. I com? A través de l'art. Així veiem algunes de les persones protagonistes, em pos a aquest costat, eh, com sempre, Rosa Mascarell, comissària. Rosa, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, eh, meravellós aquest espai i una exposició que és d'obligada visita, de veritat, pel contingut i pel missatge que, que es trasllada. Sí, sí, perfectament. Jo crec que ho has dit perfecte. Són les dues coses. Una és que és una, obra, és una exposició d'art, i d'art molt bo, tots sí, els tot cites som artistes, i l'altra que també és uh, tot el treball que n'hi ha darrere. El treball que n'hi ha darrere és el treball del col·lectiu, dels artistes del col·lectiu, eh, celebrant els 15 anys de visibilitat des de, la, des de la comarca, de treball en la comarca, però també és um, una forma de demostrar que tots som artistes, tant els artistes del col·lectiu com els artistes convidats que han vingut de molts països del món, ni ja tenim a Sitges, gent d'Austràlia, del Japó, dels Estats Units, i estar junts, tots junts, tantes participants que venen de fora com la gent de la comarca, però la veritat és que ha sigut tota una experiència. Sí. Eh, jo en alguna declaració t'ho he escoltat com a comissària, que no saps qui ha portat més aquí, si tu al col·lectiu o si el col·lectiu a tu? Ah, això és de, veres, és de veres, perquè per a mi m'ha fet veure l'art d'una altra forma. Estem acostumats, o ens hem acostumat, quan estàs dins del món de l'art, a que, bueno, és eh, l'art per l'art, no? Però així el eh, dones compte de que realment l'art té una funció, una funció emocional, una, una funció també de, de sanació eh, i realment, i també d'ajuntar a la gent, de fer amistat, de fer lligams... Eh, realment a mi m'ha aportat molt el treballar en, en tots els artistes del col·lectiu que estan ací avui. Sí. Eh, per a mi s ha sigut tota una experiència, una experiència que no, ma, no oblidaré mai i que espere que tinga continuïtat també. I es torni a repetir. Sí, sí, estem sí, parlant sí. de la primera Bienal Lluí Sí, esta és la primera Bienal. Realment quan te'n van convidar el col·lectiu a que pensarem algo per a celebrar els 15 anys és... Una cosa que vaig a dir immediatament és bé: eh, Normalment quan celebres algo, per aconseguir el punt final. Sí. Per què no pensem algú per a que siga el punt d'inici d'una nova experiència. I això va ser la idea que va ser en una assemblea que, que estava en tots els del col·lectiu i que van decidir quin nom donar-li, ja vam anir molts noms, vam fer allí una pluja d'idees, no sols que fos el final, la celebració dels 15 anys, sinó que fos un inici, i per això és la primera Bienal Lluït Art, que seria art en lluita, lluitar contra l'estigma, l'estima, però també lluït, un art bonic, espectacular, lluïdor, seria la paraula. Aleshores té el doble significat. Eh, ara farem una passejada, eh, perquè són dues plantes les que estan en aquest centre museístic Antic Hospital de Sant Marc de, de Gandia. Farem una passejada per a gaudir de les obres, però si sempre t'ho has nomenat, que sí n'hi ha obres d'artistes internacionals, uh -huh. però el que més ens agrada són aquestes obres dels artistes del col·lectiu, obertament, sí. que demostra d'any rere any que veritablement són artistes. Sí, sí, la veritat és que tu es veus així en mostrats no? en, en les parells de la sala i no saps dir qui és qui, perquè realment tots, tots tenen el seu valor, tots valen, tots, tots són bonics i tots són apreciats igual, en el mateix, al mateix nivell. Això és també lo, lo bonic mm. el bonic de l'experiència. El Dupes Mi Rosa anem a parlar amb alguns dels artistes, tenim ací, eh, perquè ben col·locadets. Eh, Salva, Eh, ja hem xerrat alguna vegada, es va descompanyar sí. el magasin de Telesafor per a parlar de, de l'agenda del 2019, eh, la tan esperada agenda del col·lectiu Obertament, eh, i continues com a artista. Has participat en aquesta, en aquesta exposició. Eh, com està l'experiència? Sí, l'experiència és molt enriquidora i, a part, pues, doncs, és una experiència que, pues, doncs, com ja veureu en l'exposició, pues, doncs, hi ha diferents tècniques de diferents autors i ens han portat a, a mostrar-nos doncs, diferents tècniques de com treballar els, els punts de vista sí. i ens ha agradat molt aquest gust dels pinzells, les pintures i tota classe de... de de tècniques que ells gasten. Sí, la veritat és que suposo que tornariu a repetir, perquè també eh, Mari Carmen el diu en veritat. Sí. Bueno, Mari Carmen, tu també has participat en aquesta exposició, has fet obra. Eh, conta'm, com està l'experiència? Com t'ho has passat? Si t'ha costat molt, molt de temps has estat per a fer el, el quadre. M'ha costat una mica, tant, perquè me tenia que eixir antes de, del, del temps. Em eh, pensava dia a la meva professora que no l'acabaria, que no donaria no temps. I la realitat, jo no sóc de, de cares extractes, Jo sóc més de quadres de, de regla i la veritat me s'ha un quadre. Per a mi me s'ha quedat un quadre molt bonic. De ben segur que és així. veus, dubtaves que podies acabar-ho i ho has acabat. Ho ha acabat. Qui ho perseguís, ho aconseguís. Vaya que sé. Sí. Eh, Natalia, també és una amiga, companya de Col·lectiu Obertament. Eh, Natalia, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Escolta, tu també, com a artista del Col·lectiu Obertament, has participat en aquesta exposició, en aquesta primera Bienal Lluitart. Eh, una experiència positiva. Sí, una experiència molt positiva i molt novedosa perquè és la primera vegada en el meu cas que que he fet un quadre i quan Rosa es va parlar de teniu que fer un teniu que fer una obra i la posarem en una exposició. Pues pues, vas assustar. Em vaig, em vaig assustar una miqueta, però després ella ens va passar catàlegs de diferents obres de diferents artistes i pues, jo vaig elegir una, la veritat és que em vaig complicar una miqueta la vida, com ara la veureu, però bé, el resultat ha quedat molt bé per al meu parecer. Es va descomplicar la vida. Sí, perquè, perquè vaig, vaig agarrar uno d'un artista que són formes geomètriques mm. i vaig agarrar així en cèrcols mm. i tenia que pintar cada, cada tros de cèrcol d'un color diferent. No, però al final t'ha eixit i estàs satisfeta. Sí, estic satisfeta amb el resultat. Ah, després ho veurem. I Lola, també és una de les artistes. Lola, eh, com se queda una quan veu la seva obra exposada ací en aquest espai tan històric de la ciutat de, de Gàndia, t'ho has passat bé, estàs satisfeta, eh, has fet eh, pintura també? No, no havia fet mai pintura. I la veritat és que estic molt contenta de veure'm exposat les, les meves xicotetes obres, perquè són molt xicotetes, uh -huh. però eh, la veritat és que em va passar amb Natàlia, Eh, vaig agarrar una cosa desconeguda per a mi i i la veritat és que em va satisfar molt eh, com va quedar sí. i com era molt... No, no vaig agarrar una cosa molt gran, sinó xicotet. Entonces em va donar temps a fer diverses coses i anava un poquet més al meu aire. Com toca, com els artistes, al el seu aire, sense que es marquen el ritme. Efectivament, I, i va quedar molt bé. Perfecte. Ara -ho, ho, provarem perquè anem a fer una passejada per aquesta magnífica exposició, Rosa. Eh, bueno, veiem que, eh, suposa que veient aquestes cases de satisfacció, el que diuen que els ha aportat, eh, dius, això n'hi ha que repetir-ho. Sí, la veritat és que sí, però a mi jo crec que l'experiència va ser molt bonica de veure com eh, és que, bueno, ja t'ho en contat, no? Sí. Natàlia o Lola o Carmen, com eh, primer, clar, teni, vas, es començaven del no res, no? I vam veure algunes exposicions de les que es feien en Gandia, jo també vaig portar molts catales que tenia, vam tindre discussions inclús sobre Miró, de què que, tenia Miró en el cap, com fer les seues obres, això també va ser Deixem una part. Fa... no?, crear el debat al voltant de l'art. Exacte. Aleshores, després de tot el que havíem aportat, eh, cada un pues, va agarrar alguna cosa per a que l'inspirara o per a començar des d'alguna cosa. Perquè si, per exemple, Natàlia, que us ha contat que la seva obra, ja va veure una obra que li agradava, però després l'obra de Natàlia no té res a veure. Jo crec que encara la feta, la feta més... segua. La segua i encara més bonica, perquè és una, una preciositat. O, per exemple, el que ha dit Marilola, de les, ja va treballar, es va inspirar a millor algunes figures per a tindre una idea, però després les arpilleres que ha fet, que, està, que ara les veureu també, són, són magnífiques. És una obra magnífica que és d'ella. Sí creació al màxim. Sí, igual com les obres geomètriques de Mari Carmen també, ja veureu, mm. també és, ella volia fer alguna cosa en regla, ella dia jo dóna'm una regla i faré coses, i, bueno, i després la combinació de colors que ha fet és una, és una, una passada, o Salva com a dibuixant, mm. i, o, o l'obra també que veureu després de Francesca, en tota la combinació de colors que ha fet, bueno, tots, la veritat és que tots sí. tenen la seva personalitat, quan dibuixen o, o pinten. Si, si els sembla, si vos sembla, anem a fer una passejada per aquesta exposició. Pues ahí estem veient, Rosa, Santa Llana, eh, que és l'entrada espectacular, no? que aquesta obra d'escultura tèxtil que, que dona peu a entrar en aquest espai. Sí, la veritat és que era una idea també que teníem, perquè un dels tallers que hi ha al col·lectiu és un taller tèxtil, i pensàvem que era precís també que hi haguera alguna peça d'aquest grup, d'aquest taller. Sí i en seguida es van emocionar, van tindre primer, també per començar, per tindre alguna idea, es vaig parlar de, de Joana Vasconcelos, que fa escultures grans, també de textils, mm. aleshores elles també es van inspirar en, en Vasconcelos, però després han fet una cosa que també no tens que veure, mm -hmm. com havien comentat, però és tindre algunes vegades recursos, recursos mm. que després te poden inspirar, i mm. la van batejar en seguida, en seguida van tindre una, una imatge, es van ficar totes d'acord, perquè són deu persones treballant que han treballat fent a Santa Llana, es van ficar d'acord i en la van batejar com a Santa Llana. Mm -hmm. I realment és la que dona la benvinguda al, la... Ah, sí, A la sala i la que ens acull a tots. Sí. O sigui, sea, que és una imatge positiva. Encara que, que sigui una aranya, Clar, és una imatge positiva. Positiva i que imposa, la veritat. És, és molt agradosa la imatge. Sí, sí, la veritat és que ha quedat molt colorida i, i molt bonica. Sí. Eh, seguim, perquè diguem que l'exposició, una vegada dins, arrenca en, en aquest espai eh, i així tenim un record, digam, que és un poc el, el baúl de los recuerdos, per dir-ho manera del col·lectiu obertament, que tenim imatges materials que ens parla del col·lectiu. Clar, perquè realment estem celebrant els 15 anys que el col·lectiu obertament es va visibilitzar per primera vegada. Aleshores, teníem que fer menció també del que han sigut aquests 15 anys. Alguns dels premis rebuts, veiem fotos, la participació en activitats, en activitats de, de demanar millora per a la salut mental, sí. que sempre han estat molt, molt implicats, i diferents celebracions, celebracions de, de recollida de, de prèmits. I, I també alguns moments veieu també una unes fotografies que repleguen un poc els que han sigut els moments més, més bonics d'estos 15 anys, algunes de les obres que han fet en, en comú, com per exemple un taller de ceràmica que van mm. fer també. Amb la imatge el nom del, del mateix col·lectiu. Exacte, del col·lectiu, i el carregol, el slow motion, el slow food, el slow life, el viure viure lentament i saborejar de les coses. Disfrutar-ho. Clar, després veuràs també que teniu el, el carnet de boig, o el carnet de boig, en aquest cas, i que és una, bueno, ha sigut també una peça fonamental en el, en el col·lectiu, perquè a través d'eixe de, de carnet han volgut també compartir, compartir eixa, eixa bogeria per la vida sí. que diuen ells. I és molt bonica també la frase que fica, no? El col·lectiu obertament acredita, que aquesta persona està lliure de patrons de normalitat, té dret a exercir les seues rareses i està autoritzada a somiar un futur millor. La veritat és que és una... Bojos per la vida. Bojos per la vida, és sí. molt bonic. Després estan també les agendes, Sí, les famoses agendes eh, que ja es van visitar en Pau López, eh, Natàlia i Salva, ens van parlar de, de l'agenda, que la veritat és que eh, són per això, conforme ho teniu, per estar en un museu i en vitrina perquè són, Rosa, obres d'art. Sí, la veritat és que em porta molt de treball. Cada una sí. de les agendes, a més, ha tingut una, un tema, cada any es treballa un tema, a vegades ha sabut les, les dites de la Safor, o, la, o per exemple, la, la fauna, la flora de, de la Safor, o el Mont mariner, eh, o les, les, rutes, les rutes rurals que n'hi ha, que hi ha a la Safor realment són cada una d'elles és una xolleta, és una xolleta. Mm. per el treball que té i també per el, per, per el descobriment de l'entorn. Sí. La veritat és que eh, s'ocorren, de valent durant, durant tot l'any. Sí, te puc dir que sí, te puc dir que sí, que es veu que treballen moltíssim en l'agenda. Bueno, recordem, aprofitar ara per a recordar la gent que ja està ahí al mercat, al carrer, l'agenda del col·lectiu obertament del 2019, eh, que es pot eh, adquirir per a contribuir a més en la tasca eh, que realitzeu, eh, perquè aprofite per a dir que és una activitat la que realitza el col·lectiu obertament, que necessita un finançament. Eh, I clar, tota donació és bona i a més eh, fer una donació per a rebre Eh, pues en aquest cas una agenda, que és una obra d'art, però també la satisfacció de saber que estàs contribuint en un col·lectiu que fa tant per a les persones que pateixen qualsevol tipus de malaltia mental. Exacte, és, és una forma de contribuir i tot també tota l'exposició és una forma de contribuir, mm. l'agenda, està el carnet també, però les obres que, que es veieu així també es poden estar a la venda. Estan a la venda, les sí, obres. Sí, estan a la venda i n'hi ha alguns artistes que inclús donaran tot el que es pugui recollir venda, la donen també al col·lectiu, perquè el col·lectiu eh, necessita finançació per a poder, quantes més diners, millor per a poder fer claro. més tallers i poder fer més coses, perquè ara sí, rep subvencions de l'Ajuntament i rep diferents subvencions, però no són prou per fer totes les activitats que, que el col·lectiu vol fer. Ja que manté aquesta ambició per, a, per ajudar a la gent. I així veiem eh, que ja n'hi ha algunes obres, comenta'ns. Sí, aquesta, per exemple, és de Salva. Salva és un dibuixant amb molta imaginació i ha fet la figura del Bojitelli, que seria una no sé, pues, considerem el representant no? Sí. del col·lectiu, que està en el carnet, que està en diferents coses, i ell és l'autor el, el del dibuix, mm. ell, és, eh, ell és sobretot dibuixant. Després teniu, hem barrejat obres, teniu una Mauritani que ve del Japó, que també són, són rostres, són cares, però mm. després teniu la de Natàlia, que és pur color, combinació ah. de colors, Tenim també, heu vist les obres en paper, les obres en paper són les obres que vam començar. Aquestes que estan baix, el lema de contra l'estigma, l'estima. Sí. Bé, bueno, així veiem, abans de passar a aquesta obra, anem a recuperar, si eh, el nostre company pot seguir-nos, aquesta primera obra, eh, vas manejant una miqueta a Paco, el càmera. Eh, Salva, así tenim la teva obra. Sí, està la meva obra i té una peculiar transformació que li va a ser xicoteta, com aquí poder veure't. Mm -hmm. que vaig tindre una petita Ai, inconvenient que darrere del paper... Això no es diu, forma part de l'art. <laughs> eh. Satisfet de veritat? Sí. Estàs així davant de la teua obra. Va ser. I, I està exposada, tu recorde, en el Centre Museístic Antic Hospital de Sant Marc, en la Sala de Dones, que és un, espai, un dels espais més atractius de la ciutat de Gandia. I així tenim la teua obra. Un plaer, veritat? Sí, això és un plaer. De vores, eh, així exposat. Mm. va ser un eh, vore com si fos un artista. És <laughs> es que vores, bueno, fins al dia 9 de desembre, recordem que estan aquestes, eh, aquestes obres exposades en aquest meravellós espai. I hem dit eh, que aquí darrere hi ha una obra que és de Natàlia, que la tenim ací, Natàlia eh, que també volen parlar eh, amb ella. Natàlia Planes, ací tens la, teua, la teua obra. Sí, així la tinc. Quina cara de satisfacció quan el poses davant d'ella. Sí, perquè m'ha costat molt de fer, però crec que el resultat així ha quedat bonic, mm. ha quedat molt bé. I m'agrada la frase que has posat al costat de l'obra. Som com una família gran i bonica on em veig recolzada. Puc contar les meues penes on sóc lliure i feliç. Lliure i feliç, així n'haurien de ser tots, no? Sí, esta frase va a d'un de una de de un taller que tenim també en la casa, que és l'escriptura creativa, mm -hmm. que pues a mi la veritat m'agrada molt escriure i i em, i em va i, i mos va dir Rosa també que mos el dona Rosa, mm -hmm. perquè no escriviu sobre la casa de la natura i jo vaig escriure això, perquè Perfecte. Per a mi la casa de la natura és com la meva segona casa. Mm -hmm. Molt bé, Natàlia, moltes gràcies. Seguim, però sí, eh, vull que ara Rosa ens acompanyi, eh, perquè anem a este costat, Rosa, eh, anem seguint per aquest espai eh, i així també seguim amb obres no? de, de l'exposició de la primera Bienal. Està l'obra de Josep eh, Felip Guise al costat de Tom Linhut, que ve d'Holanda, Tom... Jo, Josep Felip que és d'ací, de Gandía, que també ha escrit, també és un molt bon poeta. I després anem, tenim obra de Catherine Hart, que, és Estats, que ve dels Estats Units, i després tenim obra del col·lectiu, que és Anna Maria, que ha fet l'obra, tenim obra d'Austràlia, de Forlani, i a continuació l'obra de, de Francesca, que a lo millor pues, vol dir alguna coseta. Francesca, si voldrà dir alguna coseta, tenim així l'autora d'aquesta pintura. Francesca, molt bona vesprada. Bona eh, Comenta'ns la teva obra, com ha estat el procés de creació. T'ha costat? Estàs contenta? No m'ha costat molt i estic molt contenta perquè de veure justament una obra exposar m'ha donat molta confiança en mi mateixa, Clar. que jo no en tenia molta. Mm. És el que jo volia dir. Bona. Perfecte preciós, meravellós, el quadre. Gràcies. Bé, bueno, eh, seguim, Rosa. Sí, la veritat és que és una obra preciosa, un colorit, bueno, sí. ja ho veieu, el de Francesca. El negre és crida negre. I a més que, que ella mateixa va fer, es va ficar en l'obra i es va concentrar en l'obra, va decidir, decidir, eh, decidir quins colors, tot. Tenim així també una, una, bueno, un record de lo que va ser l'actuació de Francesc Burgos en la presentació de l'agenda, el triangulista, que va ser molt divertit. Es sonriu en pedací si darrere. Sí, sí, va ser molt divertit. Tenim l'obra de Mari Carmen, que és la que vos, que vos ha comentat ah, abans. Mari Carmen, així està la teva obra. Eh, bueno, contenta? Sí, molt contenta. Pues mm. primer, quan em va dir de pintar en l'inició, pues, me se va fer un poc gran, i jo li vaig dir que jo, que ara és això no, que el meu era regla, eh, primer ho vaig fer en un paper, que després ho vaig fer en carbonillo. <coughs> Perdó. I aquest és el resultat, el colorit, el molt de color. El molt de colorit que li ha donat i m'ha ajudat la mestra a, a acabar-lo de combinar els colors i aquest és el resultat que s'ha quedat. Perfecte. Enhorabona, Mari Carmen. Rosa, més eh, les últimes. De, de Maria Jesús, també, que ha treballat en l'oli, ella és l'única que ha treballat en eh, l'oli. Uh -huh. Després tenim obra de Carl Maens, que este artista dona la seva obra al col·lectiu, si es ven l'obra la dona íntegrament al col·lectiu. Uh -huh. Ell és de Suïssa, una, un artista que ja té una trajectòria molt llarga. Però al costat, per exemple, tenim una obra també del col·lectiu, que és de Teresa, i, i, després una obra que ve de Líbano, però vegueu com la combinació és perfecta. És perfecta. Sí. Veguem a Senia Nader de Líbano, a, a Teresa de Assí, a, a Carme és de, de Suïssa i la veritat és que és perfecte. Sí. I també tenim un, un poeta un poeta també del col·lectiu, Josep Carles Català, un gran poeta, i amagar simplement un fragment de la seva, mm. de la seva poesia. Perfecte. Passem a la planta de dalt. Sí, que està l'obra, sí, perquè a això no també veurem l'obra de Marilola. Perfecte. Doncs pues anem a la planta de dalt, d'aquesta primera Bienart. Seguim en el centre museístic Antic Hospital de Sant Marc, a Cia Gandia, i estem ara en la segona planta disfrutant d'aquesta primera bienal lluit art, que ens aporta obres de diferents autors d'arreu de del món, però també, i allò més important, artistes del col·lectiu obertament. Continuem amb Rosa Mascarell, que és la comissària, i així en aquesta segona planta trobem, trobem eh, també eh, estan les obres, que comentaves, de Lola. Sí, vam a fer una sèrie en, en Arpillera perquè Lola eh, volia, o sigui, sea, vaig portar alguns materials i entre ells l'Arpillera li va agradar i, i bueno, com vegueu en esta, en esta part n'hi ha tres obres d'ella, que bueno, ella potser vos pot comentar un sí. poquet més. Que, par, que ens ho comenta la, l'artista. són exactament aquestes dos d'ací sí. i esta, no? Les teues? Sí, en efecte. Primer va ser esta, la vaig veure massa càrrega, vas fer esta, espirar-me un poquet en, en miró i, i després vas mirar per una més senzilla, ja en colors i posar-li en detall de dorat. Mm -hmm. Contenta de veure-les així penjades, no? Sí. <laughs> Bueno, recordem, Rosa, eh, que aquestes eh, obres estan a la venda. Important, em insistir. Sí, sí, aquestes obres estan a la venda, totes, tant les obres de, del col·lectiu com les obres dels artistes que, que, bueno, que la veritat és que han sigut molt generosos. Tots donaran alguna part al col·lectiu, però n'hi ha alguns que inclús donen tota l'obra. Tota obra. o sigui sea sí, I tot això pot ajudar molt, realment. Estem en la segona planta, diem, i així pues, continuem, si vols, se'ls sembla, eh, anem cap a aquest costat per veure un poc eh, aquesta passejada per ja la recta final del temps de magazine avui a Telesafor. Com entres, així, continuem en obres d'art. Sí, sí, esta, per exemple, és d'un artista també del col·lectiu, Seirera, i que ell, també, ell sí que té formació artística i es nota, ell treballa amb molta facilitat i ell sí que és molt autònom en el seu treball perquè ell és un artista també en, ja en, en preparació i té obres doncs, molt fortes molta, molt de poder, mm -hmm. molt, molt bones també. José Miguel Sidera. Sí, vale. Sidera. Mm -hmm. I després tenim també algunes obres de textils, de els, també de la gent del col·lectiu, aquestes de Mari Nieves, que, que a, banda de la Santa també ha col·laborat fent algunes cosetes més, per exemple, estes de boixets, però boixets d'una forma també molt creativa, sí. no, no seguint patrons clàssics, sinó els... originals. Després tenim, per exemple, este artista que ve d'Hongria, que és Adam Balor, i teniu, podeu veure també, pegant un poquet la volteta, teniu també altra vegada Rob Forlani d'Austràlia, teniu Catherine Hart, que a Catherine Hart la vam tind tindre així, en la inauguració, ha estat uns dies en Gandia, encantada a pesar de la pluja, <laughs> I, I, la veritat és que pensar, bueno, tenia ganes de tornar a Gandia i tornarà, segurament. Sí. Allà, a lo millor, en un per poc de sort, a fer una exposició. Establint llaços a través de, sí. de l'art. Exacte, exacte, perquè és una cosa bona també de que, se, que ens internacionalitzem, que tinguem aquest contacte amb artistes internacionals i gent de la Safor. Mm. I així diguem, això es podria dir estructura? Eh... Sí, aquesta és l'obra de Catherine Hart, precisament, la que va vindre, i ella treballa sempre en materials, eh, en materials trobats, però també, bueno, com veieu, treballa les, inclús les ombres, tot, tot forma part de, de, de l'obra, i treballa sobretot això, materials trobats, arpilleres però també és molt bona dibuixant, també és fotògrafa, que sí, és una part de la seva carrera artística, vull dir que ja té moltes més, eh, treballa molts més materials, moltes més facetes. sí. Eh, I seguim amb més obres, eh, perquè la veritat és que el que dóna gust és la varietat d'estils, el que comentava ja, crec que era Salva, Codella, que n'hi ha estils eh, i tècniques completament diferents i això és enriquidor. Sí, esta, per exemple, és una obra de uno que, del que va ser, podríem dir, el primer president i, la, i el que va ficar en marxa el col·lectiu, que és Salva Muñoz, uh -huh. I, i quan ací, Hart que va dir, quina obra més bona que tinc al costat, Sí, sí. Va, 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 dir, dic, pues, és una persona del col·lectiu i ella mateixa dia que estava encantada d'estar al costat d'aquesta obra perquè li pareixia meravellosa. Tots al mateix nivell. Clar, exacte, exacte, mm. això és. Mm. Clar, I així tenim una imatge també del col·lectiu obertament. Exacte, d'un taller que van fer de ceràmica sí. i això és el resultat, és una obra col·lectiva. Mm -hmm. Bueno, veiem que, eh, fi, a recordar, fins al 9 de desembre es pot visitar, veritat, aquesta exposició? Exacte, fins al 9 de desembre, a més en el mateix horari que té el MAGA, que és un horari, horari prou extens, excepte el dilluns que s'ha tancat, és un horari continu durant tot el dia. Sí. Si sembla, anem a l'última part d'aquesta exposició, eh, que així sí, continuem amb, amb, pintures. Eh, en aquest cas, este autor estava a baix també? Sí, aquest autor ah. també estava a baix, hem combinat un poc, sí, sí. no? perquè l'exposició pues, doncs, estiguera eh, bueno, barrejada i que tinguera també una certa harmonia. Eh, Karl Mainz, com vos he comentat baix, ah, sí. és l'autor que sí que dona l'obra al col·lectiu íntegrament. Ah. Després tenim a treballar Tom Lindhut, que és que, holandès, Eh, tenim al costat obra de dues persones del col·lectiu, les dues Tereses. Mm -hmm. una... Teresa Miralles sí. i Teresa Santandreu. Sant una d'elles ja ha venut a l'obra. Ah, I després el punter-roget tenim... ja, sí, sí, ja és fora. Venuda, està venuda, sí, sí. Pues sí, la, la... la, idea és que s'ompli de punter-rogets. pues sí, ojalà, ojalà, això seria meravellós. Després tenim a, a Senia Nader, que ve de Líbano, altra vegada. Ella també ens ha enviat bueno, eh, molts records i, i tota la força que pot, perquè és una, una, una dona també meravellosa i, i també s'ha obert a participar en el colectivo colaboral cuando llegamos uh -huh. ella también es algo muy amable Mentre continuem a buscar les altres obres, jo suposo que ha estat una tasca complicada, o almenys hauràs dedicat molt de temps, el contacte amb tots els eh, autors, autores, de perquè estem parlant de diferents parts del món. Sí, bueno, la sort era que tots els que estan aquí són amics meus, ah. o, o quasi tots. Perfecte. He tingut també, també l'ajuda de Paola Trevisan, que ja és la galerista d'aquests artistes, i també s'ha volcat completament en, que, en portar les obres, la logística de portar les obres i tot això que s'ha encarregat ella. Mm. Però el contacte amb els artistes, vull dir que en el moment que vaig contactar amb ells, què tal, si participareu? Bueno, encantats. Des del principi. Encantats des del principi. Sí, bueno, sí. Bueno, ja si tenim ja les últimes obres, sí, es comenta Siglin Rosa. Sí, Glinda Bat Batley, que ja és australiana també. Bueno, ella ha viscut en molts països, però té nacionalitat australiana. I, i uh, també és un artista també amb molt de trajectòria internacional, ha mm. exposat has posat en, en mil llocs en tot el món i per últim tenim, bueno, últim no, penúltim, sí. tenim l'obra de, de Rosario de Pinay, que ella és mig colombiana, mig francesa, ella treballa en França, viu en França, però és d'origen colombià, molt colorida, en, um, treballa molt del color, i ja pel final tenim... Sí, tenim una, última obra. Una, una altra artista australiana, Carol Rowling, que aquesta és es una de les, de les seues facetes. ¿eh? Allí estan com el, la fusta rasgada, ¿no? en molt de color, baix. I... Perfecte. I aquesta seria la que tanca l'obra. Que... Eh, bueno, jo ara voldria, perquè hem de posar ja, posant el punt final, eh, per, per despedir que vingueren tots, eh, part dels artistes eh, que formen part del col·lectiu obertament. Eh, Lola, Lola vingueu cap a totes, eh, perquè hem de posar el punt final. Eh, tancar aquesta, aquest magazine que avui hem dedicat al col·lectiu Obertament, a l'art eh, que es crea en el col·lectiu Obertament i a l'art de diferents països del món que volen compartir artistes eh, ja d'una trajectòria i de nous reconeguts que volen compartir. Amb, amb part dels artistes de, del Col·lectiu Obertament, la seva obra, així, ah, sí, en aquest espai de la Sala de Dones del 7 Museístic Antic Hospital de Sant Marc de Gandia. Bienal Lluit Art, mostra d'art outsider internacional contemporani del Col·lectiu Obertament, recordem, fins al 9 de desembre. Com diem, suposa que és un altre dels lemes, no hi ha equilibri sense desequilibri, veritat? Exacte, bueno, la veritat és que el col·lectiu és ric en lemes, contra l'estima i l'estigma, no hi ha equilibri sense desequilibri, i tu que mires, jo mire obertament... Perfecte, bueno, ens, bueno. ens agrada, ens agrada. Eh, no res més, un plaer compartir amb vosaltres eh, aquest espai, la vostra dedicació, la vostra lluita i sempre teniu les portes obertes del magasin de Teresa per a compartir amb tota la gent eh, tota la vostra activitat. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Eh, posem el punt final. Aquestes de Magazine a ja saben que tenen aquesta cita obligada en aquest espai de l'antic Hospital Sant Marc de Gandia, en la sala de dones, amb aquesta obra d'art outsider internacional contemporani de la mà del col·lectiu obertament. Fins al pròxim dia 9 de desembre. Per no estar parlant res més, que ho passem bé.